Web! Ei, Com Josep va? Baptista aquí, avui tornem a estar amb Marichan Family Ei, i benvinguts una altra vegada al meu show. el show de Josep Bautista! No tenim piano. Ells són els que tenen el piano. Doncs bueno, avui hem vingut a jugar. Què hem vingut a jugar? Hem vingut a jugar? No. No? Avui hem vingut a parlar de temes més seriosos. Avui portem temes delicats. Avui s'han acabat les bromes. No hi ha prou. I si no puc aguantar el riure. Avui hem vingut a parlar de costos de vida a Japó. És un tema que, no sé a tu, però a mi m'estan preguntant bastant És últimament. un tema recurrent. Sí, S'hi pot resumir ràpid, es pot resumir molt ràpid. Saps tot caríssim. Tot caríssim. Teniu 30.000 euros al banc? Sí, no, ja està. Ja està. Voleu venir un any a viure a Japó? 30.000 euros al banc. En caix. I ja podem acabar el vídeo. Bueno, per resumir, molt resumit, si voleu venir a estudiar al Japó, ho hem comentat també abans entre nosaltres xerrant, però seria l'aval que necessiteu per venir, per fer els papers, el visat i tot, us demanen entre 10.000 i 15.000 euros en un compte bancari per venir a viure, a estudiar al Japó. Més, ho hem parlat abans, si veniu a escola de japonès, uns 1.000 euros al mes en escola, i si veniu a ser mongakko, com és el meu cas, serien també 1.200-1.300 al mes. Les ser mongakko són una mica més cares que les escoles japoneses. Busqueu preus. Busqueu. Hi ha més escoles més cares, més barates... I n'hi ha de tot una mica, però penseu que 15.000 del compte bancari i per fer-ho segur uns altres 15.000 que tingueu ja per anar pagant l'escola un any. Has de demostrar que et pots mantenir aquí, amb els diners que tens. I això és l'entrada. Necessiteu 30.000 d'entrada per fer-vos així una planificació. I després ja, si veniu aquí, endavant, la voluntat és bona, però no és fàcil. No és fàcil. No és fàcil. S'ha de tenir molt clars els objectius que tu vens a complir o tu per què vols venir a estudiar aquí a Japó. Exacte. I prou parlar d'estudiants, que avui el que hem vingut a parlar és de nosaltres. Parlem dels nostres costos, el lloguer, gimnàs, despeses bàsiques, menjar, restaurants, sortir... Farem una mica resum així ràpid dels nostres costos, que són números bastant personals. Clar, depèn molt de cada cas, és una generalització. Sí, no podríem fer una mitja amb els nostres perquè, a més, amb la situació del Covid-19 també, el corona, estem sortint menys, estem gastant menys i, bueno, sí. Sí, podríem dir que són els nostres gastos, no? Ara, en aquest any 2020, així. Clar, en aquest 2020 esbojarrat. Aquest món esbojarrat. Aquest món esbojarrat. Doncs som-hi amb els costos del món esbojarrat. Vida de solter, aquí farem mira, la raia al sofà és... La raia al sofà. La raia al sofà. La vida de Solteros solter. contra casados. Costs d'un solter visquent al centre de Tòquio en comparativa amb la vida de casat fora de Tòquio. Fora de Tòquio. Així que, endavant. Número 1. Lloguer. Lloguer. Tu què pagues de lloguer com a solter? Jo ara visquent a ple Shinjuku, diguéssim seria el centre, supercentre de Tòquio. Una de les zones més cares de Tòquio. Dins de la Yamanote Line, que és la línia circular de Tòquio, tot el que sigui dins de la línia és caríssim. Caríssim. O sigui, ara el meu cas són 16 metres quadrats, 100.000 iens. 100.000 iens, 16 metres quadrats. Però, hi ha un però. Hi ha un però. Visc en una espècie de casa compartida, però tots tenim la nostra habitació gran, són 16 metres quadrats d'habitació. Tenim servei de neteja, que venen 5 cops per setmana, per tant, zones còmodes com la cuina, els lavabos, les dutxes i les zones comuns, la neteja, no me n'encarrego de res, les escombraries tampoc. Clar. Això són avantatges. Tenim billar, sala de cinema... Viu com uns reis, és la mansió. Clar. No està mal, clar, pagues uns diners, però clar, hi ha uns serveis... Està molt bé, clar, tot això que dius de les deixalles, banys, tot, aquí ho hem de fer tots nosaltres. Ara, és la nostra casa. Exacte. I posant el mateix cas a una persona que visqués a Shinjuku per si sola, el lloguer d'una habitació en mateixes condicions, ho hem estat buscant,
serien uns 80.000 al mes, més pagar aigua, electricitat, gas, més despeses extras de lloguer. Aleshores se te'n va també als 100.000 o 110.000, 100, el que vulguis, depèn de l'apartament on visquis. Els pisos, els lloguers són cars a Tòquio en general. Visquis on visquis. Exacte. Aleshores tenim la versió Arichan, seria... Nosaltres vivim aquí fora de Tòquio, a la ciutat de Yokohama, però no a la mateixa ciutat, no? Una miqueta més allunyats, i paguem al mes, doncs, més o menys uns 110.000 iens. I ja està. I ja està. No, 110.000 iens, però... I després què més? Clar, el que dèiem, jo és una habitació, tinc la meva pròpia habitació, però després la cuina i tot són zones comunes, i en Josep viu en un apartament que 50 metres quadrats ja amb cuina, amb habitació, amb el menjador, no? Ja més gran, però clar, no tenim totes les comoditats que tindries en la zona aquesta on vius tu compartida, no? Aquí sí que ho has de fer tu tot mateix. Exacte. Clar, el preu més o menys és el mateix, no? Més o menys ja paguem alguna cosa semblant, però clar, amb menys espai tu pagues més per la zona on estàs. Exacte. I les comoditats. Comoditats, la zona en la que estic i la gran diferència també l'espai en metres quadrats. Això seria el lloguer. Següent pas ja compres, així compres els queviures, la compra que fas de la setmana d'omplir el rebost. Tu com omples el rebost? Jo l'omplo amb tot el necessari. Omplir el rebost, compres, omplir el rebost. Jo sobre uns 20, depèn del mes, no? 20-25.000. Es nota que t'agrada el producte de qualitat. Per què? Déu-n'hi-do, són uns bons diners. Tant? Bueno, normal. No sé, 200 euros al mes en menjar. La carn de Kobe. Nosaltres més o menys també gastem els dos entre això, uns 20-25.000 iens al mes, però la veritat és això, no? La família de Yu, doncs la veritat és que ens ajuda molt i sempre ens porta coses o tot tipus diferents de què viures. Aquí hi havia truc de la família, El truc de l'Andruc. El truc, la carta dels sogres, aquí ben jugada. Carta dels sogres, molt bé. Carta important. Molt bé, molt bé. Vida de casat més o menys, fora de Tòquio. Bueno, també els preus són més barats, fora de Tòquio. El supermercat segur que és molt més barat que un supermercat de Tòquio, o segurament molts cops has d'anar comprant al Konbini. Sí, has de perquè són més cars. Sí, les amanides de Konbini salven la vida. Parlant de menjar. Restaurants o cafeteries, també. Cada vegada sortim a restaurants i cafeteries, clar, aquest any ha baixat moltíssim. Clar, no incita a sortir com està la situació actualment, no incita a fer moltes bogeries, no? No, tot i així, jo depèn del mes, però bé, sobre els 20.000, 25.000 també, més o menys. Nosaltres molt poc, des de que tenim la nena, des de que fas vida de casat, tens la vida de nena, ja menges sopes molt a casa, només estan a restaurants, a cafeteries, com a molt al mes pots gastar entre 5.000, nosaltres, entre 5.000 i 10.000 iens, com a molt. Com que 5.000, 10.000 iens? En general. Però si és el que em vaig gastar jo en un sopar la setmana passada. Però on vas? Quantes estrelles vas? Mira, jo me'n vaig anar. Celler de Can Roca. Jo, com a solter, me'n vaig anar a sopar a un restaurant italià, a una cita, i ens va costar 8.000 iens. I vaig pagar cita 8.000 iens? I ho vas pagar tu? Bueno, però entenc que va haver-hi premi, doncs. Bueno, passem al següent tema. Tenim el gimnàs. El tema del gimnàs, bueno, podeu veure. Sí! Sí! Jo estic una mica més fort que en Josep, potser. Aquí hi ha molta carn, aquí. Aquí jo, si veieu els meus vídeos, ja sabreu que si el McDonald's, gimnàs el Mr. Donuts... Sí, els teus vídeos últimament és la bona dieta. Bona dieta, poc gimnàs. Doncs jo estic pagant una quota de gimnàs. Ara últimament també, bueno, amb això del Covid també hem tingut reducció de preus i tal, mes passat no vaig pagar, però la quota normal serien 12.000. 12.000 iens. 12.000 iens és una quota de gimnàs normal. Aquí, sí. Hi ha més barats, però és un gimnàs bo, quan tens piscina i tot, no? Exacte. És el que es paga, més o menys. Corda lligat a la piscina, a la paret i nedar. I nedar, l'entrenament. L'entrenament diari. Amb ho tens Rossi.
A gust de cadascú, sí. Jo em gasto 12.000 al mes i ell se'n gasta 0. El següent tema és el oci, bars, el cinema, que si vas al Game Center compres videojocs, compres còmics o vas a bars, de baretos. Això aquest any també ha baixat moltíssim i jo de base ni em compro videojocs ni em compro còmics, de base. Algun cas, alguna vegada. I el cinema ha de ser molt, que la tingui molt. Mira, volia anar a veure Sonic i encara no hi he anat. I ja m'estic esperant que treguin a Netflix. Sí, no crec que sigui pel·lícula per pagar. No. 1.800 yens. Clar, si són pel·lícules d'estil Star Wars o grans produccions... Sí, ha de ser el blockbusters. Sí, exacte. Ja ho has dit bé. Però sí, així en temes d'oci jo, oci bars, me vaig a fer... De normal diríem uns 10.000 a vegades. Depèn del mes. Aquest any, per exemple, en bars m'he gastat, com a molt, en mig any 4.000 yens. És molt poc. Com a molt. La cervesa. Sí. A Yu no li agrada molt ni bars, ni cinema, ni coses friquis, ni res. No té hobbies cars. Més jo que ell, Aquí tots sabem... algun còmic o... Sí, algun. Pel canal de Nichan sabem tots la veritat. Més d'un. Més d'un videojoc. O cinema, però... Com a molt al mes 10.000 o màxim 15.000 yens. Màxim, Sí, més o menys sí. Fent vida normal jo suposo també seria els 10.000 yens aquests. Sobre aquí està. Depèn del que gastis més en bars, en oci, cinema o en videojocs. Ni tabac, ni tequiles, ni res. No, tequila sí, tabac no. Tema de compres. Compres com la roba, tecnologia, compres en general, capricis. Les compres aquestes, jo, per exemple, puc gastar de cop en una càmera, la que estem fent servir ara, van ser 45.000 yens, això. Pam! Déu-n'hi-do, bona compra. No? Amortitzada, però és això, depèn del que compris. Nosaltres en tecnologia no gastem molt, més roba, però és que tenim de tot també, i de la roba de la nena, com els sogres, no? Pues també se'ls dona bé fer roba i de més, quasi no han comprat res, o sigui que com a molt al mes pots gastar entre 5.000 i 10.000 yens. 5.000 i 10.000, va, sí. És poc. Jo també, clar, el meu... Per 3 persones. Exacte, per 3 és molt poc, jo ara sí que ho estic veient molt poc. Jo sol, en els meus capricis de càmeres i tecnologia, això ja me'n gasto, posem mitjana de 15.000 al mes. Això ja... Però clar, I el restaurant italià... I el restaurant italià, però clar, és caprici que és inversió per mi per la feina. Clar, si això t'ha de servir... Sí. L'altre dia vaig comprar roba, sí, em vaig gastar 100 euros. Coses de casa, extras de casa. Et compres un moble o se t'espatlla la covadora d'arròs, Sweet Hanky. La La rentadora... rentadora... Pot espatllar qualsevol cosa, necessites manteniment o... Detergents, no? L'aire condicionat tan necessari ara a l'estiu... Coses així. Jo, clar, el viure on visc tampoc és que em gasti gaire, però sí que l'habitació la tinc ben amoblada en aquests moments. Em vaig comprar la nevera, vaig comprar diverses coses, saps? Posa-li 10.000 yens al mes de mitjana. Bé, nosaltres també, més o menys això, 10.000 yens. El que ho tenim tot des de fa temps. I ja seria alguna cosa que s'espatllés i tinguessis que comprar de nou, però de moment no s'ha donat el cas. Telèfon internet. Jo pago una quota de les més baixes, estic amb una operadora de les més bàsiques i són uns 3.600 al mes, ara mateix. Jo a casa, l'internet de casa i els telèfons nostres, jo crec que al mes, més o menys, paguem uns 15.000 yens. Més o menys, Clar, internet i telèfon a casa. Clar, a mi també això em ve inclòs en el lloguer. A l'internet a casa tinc línia de cap. Sí, no? La tarifa en una de la llum del seu telèfon, del meu telèfon i després a l'internet que fem servir aquí. Aleshores sí, just. Clar, en això, aquí guanyo, en aquesta guanyo. Transport, aquí també és un tema molt diferent. Per exemple, les empreses aquí et paguen el transport quan vols anar a treballar, no, quan vas a treballar. Qui vol anar a treballar? Ningú! Trampera matinera per anar a treballar. Vinga.
Això, empreses aquí pagant el transport per anar a treballar. Sí. Per exemple, depèn, conec gent que l'empresa els hi paga fins a 80.000 iens al Jo mes. crec que normalment ho solen cobrir tot, no? Des del lloc d'on vas a casa teva fins al lloc de treball al mes. T'ho solen pagar. Pues clar, si cada dia fas aquest moviment només de casa teva a la feina, doncs aquí no t'estalvia i no pagues res. Passa que si surts d'aquelles estacions, no? Si vas a un altre lloc com és juny, doncs això ja t'ho toca pagar a tu. Per exemple, un bitllet mínim de tren són 170 iens. 170, sí. Aleshores, per mi de Bani Shinjuku fins a casa teva han sigut 720. Perquè depèn de la distància. Sí. Clar, són 170 iens i a mi són 4 estacions. És molt poc. Però sí, va per distàncies. Tema de transport, això és molt flexible, és ja com m'ho vist tu, però de base jo posaria uns 4.000, 5.000 al mes. Comptant que et paga la feina el transport, Sense comptar la feina. Clar, depèn d'on visquis, depèn d'on vagis. Jo si faig 2 viatges a casa teva ja em surt ja els 4.000 ja em surten gairebé. Has de venir tu. No, si no m'he de pagar jo al revés. Però, diguem així, transport sense comptar l'empresa, jo poso uns 4.000, potser. Metge, tema complicat, metges, medicines, fisioterapeutes, tot allò, coses complicades i més. En el meu cas, jo estic pagant fisio, estic arreglant l'esquena, se m'està quedant una esquena perfecta. Com la de Baki. Com la de Baki. També tens a la filla petita, a la Marina, o sigui... A vegades has d'anar al metge o fer una visita. Exacte. I aquí et cobreix, normalment, els nadons sí que et cobreix 100%, però. I després als adults ens cobreix el 70% del seguro, no? I el 30% que l'has de pagar tu. Exacte. Si són medicines o així, doncs bé, perquè no són tan cars, però coses més fortes, doncs ja... I bueno, jo per exemple, diguem això, entre el fisio i potser compres alguna cosa pel refredat i així, 3.000 al mes. Les medicines aquí, si has de comprar tu això que et vols, no sé, comprar un xarop per la tos o unes pastilles per mal de cap, són cares. Sí. Per això, jo 3.000 al mes i suposo que amb la nena et sortirà una mica més car. 5.000 iens, entre els dos, sí, 5.000, 6.000 iens. No són molt d'anar al metge, però... Això ja també depèn de la salut de cadascú. Clar. Extras, els temes de coses extra. Extra com pot ser, et truca una amiga, et diu «Ei, que em caso, vine a la boda». I dius «Què costa anar a una boda al Japó?» Pues hauràs de pagar 30.000 iens. Efectivament, és el preu estàndard ni amunt ni avall. Tu vas a una boda al Japó i ja saps que has de pagar 30.000 iens. 30.000 iens, està fixat ja. A més, no et deixen... Bueno, et deixen entrar... Pots pagar més, però menys no. Exacte. És el tema, tu passes per la recepció i tens allà la gent, 2 persones allà, vinga, rebent les cartes amb els diners. Rebent els diners. Si no pagues, no vas a la boda. Pel dia a dia. Un extra que vaig haver de pagar jo aquest any. Vaig fer 5 impressions, tinc 5 quadres a casa, també 40.000 iens. Vinga, toma. 40.000 iens, 5 impressions? Bon dia. Et van deixar impressionant. Em va deixar acollonit. Teu oci de fotografia. Podria entrar, bueno, sí, va ser per una exposició fotogràfica, però bueno. És un extra, en aquest cas és un extra que vaig tenir. Algo que no comptaves. Tema de taxes, impostos. Aquí ja piquen més. Aquí, bueno, de normal serien uns 5.000, 6.000 de seguretat social més els 16.000 de pensió. Això és el que jo estava pagant quan no treballava. Ara que tinc la feina, tot això ja m'ho paga l'empresa, ja va descomptat del sou. Si estàs en contracte d'empresa, tu ja això no et preocupes perquè ja ho paga automàticament l'empresa, bueno, ho dedueixen, no? Sí, no ho veus, però ho notes. Clar, nosaltres jo havia calculat, no, més o menys uns 30.000 iens mínim entre la seguretat social, la pensió, els gastos de municipalitat d'aquí, de la ciutat de Yokohama, que és el que més et cobren. Ah, sí? Jo crec que sí. Que em va tocar pagar per tot l'any 180.000 por ahí, 180.000.
Això és el cas que ets autònom. Sí, no, sí. Quan em faci jo autònom ja... Ui, que divertit. Si estàs per empresa, tot això t'estalvies de pensar-hi. Clar. Autònom, doncs, és el que hi ha. Tota paperassa. Ja m'ho trobaré. Crec que ho hem cobert tot. Sí, més o menys són les despeses que sol haver-hi. Més o menys, els meus costos al mes surten per uns entre 200 i 240.000. El que jo gasto, que sabem que la mitjana normal de gastos d'una persona aquí a Tòquio són a partir de 300.000 iens. O sigui, diuen que per viure bé a Tòquio has de tenir 300.000 iens al mes. Sí, jo crec que és el que s'espera d'un sou de rebre a Tòquio, no? Sí. Que si cobres menys, doncs ja has d'intentar viure amb menys coses, amb menys espai més reduït, amb menys oci... Exacte, jo de fet per això ja m'estic plantejant el tema anar-me'n a viure d'Ocupa Casa als Ari-chan. Això ja ho discutirem després. Això que ho digui la gent als comentaris. I donant la raó de per què. Exacte, si no ho voleu, això, volem la raó. Més o menys això, 200.000 per mi i per vida de casat. Doncs uns 300.000, 310.000 iens... Potser la vida de casat teniu més sorpreses. Clar, sempre cada mes és una història, no? Però que pot haver més despeses, menys despeses, però és més o menys una generalització, no? Del que sols gastar, o més o menys del que nosaltres solem donar o solem pagar. A més també, en el vostre cas treballeu els dos, per tant teniu una mica més de coixí per viure el mes a mes. Exacte. Jo encara estic buscant parella. Si busques una parella, que busquis una noia que treballi i que pagui... Si no, això, himo, no? Es diu en japonès? Paraula del dia. Que pagui tot ella, sí. Si ho paga tot ella és himo. Paraula del dia en japonès, himo. Himo. Himo vol dir... És un mantingut. És un mantingut, sí. Això em sembla que no ho posarem en el vídeo. Però sí, per resumir, diríem que 200.000 vida de solter, en el meu cas, entre 200.000 i 300.000, i vida de casat seria a partir de 300.000 cap a dalt, el que podeu gastar. Sí. Solter dins de Tòquio i casat una mica allunyat de Tòquio. Si voleu venir a viure aquí a Tòquio, és el que hi ha. És així, no hi ha més. Si veniu sense feina i veniu a l'aventura, endavant. Sou lliures de provar-ho. No és fàcil. No és fàcil. I has de tindre habilitats i poder demostrar que pots fer alguna cosa al Japó. Exacte, no, a més, si domines l'idioma, domines el partit. El que cap i a la fi és demostrar, si vols venir a treballar aquí a Tòquio, demostrar que pots, a Tòquio i a Japó, que vals més que un japonès que ha de fer la mateixa feina. Aleshores és quan ells decideixen esponsoritzar-te el visat. Però bé, fins aquí serien els nostres costos, i això de visats ja ho podríem parlar un altre dia. Això és un altre tema. Són temes més complicats. Això dels costos també depèn molt de cada família. Potser saltarà algú en els comentaris. Jo pago menys perquè vinc a tal zona i són menys metres quadrats, són més metros, cada cas és un món. És que visc fora de Tòquio, saps? I visc al meu apartament i pago 50.000 al mes. Doncs felicitats. Enhorabona. Això depèn dels anys del pis, tot. És que hi ha moltes variants. Després ja, si et cardes 3 hores de viatge des de la casa teva fins a la feina, no és el meu problema. Podríem tancar el vídeo. Jo crec que sí. Fins aquí podríem tancar el vídeo. I si la gent té dubtes... Deixeu comentaris, vulgueu, expresseu les vostres idees, digueu-nos el vostre menjar favorit japonès, el que vulgueu. Mentre li doneu like al vídeo, deixeu comentaris i us passeu pel seu canal i us subscriviu a Ari-chan Family i a mi, en Josep Bautista. Nosaltres som feliços. Quants likes necessitem a aquest vídeo, si volem anar a segona part? La Jo ens ha dit que necessitàvem 1 milió de likes. 1 milió de likes. Cada dia diu... Ens hem tornat bojos o què? És un món esboixarrat. Si esteu veient el vídeo, sisplau, ja sabeu què heu de fer. Deixem-ho ja millor, que ens estem passant. Tallem? Vinga, tallem. No, agafa't a mi. Fins la propera. Adeu!